Bon dia, bona tarda, bon vespre, bona nit. Soc en Pere i aquestes són les notícies d'Higini Televisió. A Vilamajor han començat a ocórrer uns fenòmens estranys, misteriosos, que posen la pell de gallina. La por s'ha apoderat dels carrers i la gent ja no vol sortir sola de casa. Fenòmens paranormals, contactes d'una altra dimensió o d'un altre planeta, o simplement massa imaginació. La gent d'Higini Televisió no es podien quedar creuades de mans davant del recent episodi sense explicació que ha passat al bell mig del centre neuràlgic del municipi, al carrer Major, a l'avinguda Sant Nonet. Connectem amb el nostre enviat especial, Sant Elies. Bona nit, Sant Pere. Estic a l'avinguda principal del municipi. Podríem dir que aquest és el centre financer de la vila, però també és on es concentra el gruix de l'ambient nocturn de Sant Pere de Vilamajor. És que és una mica tard. Bé, el que anava a dir, que ara mateix estic davant de la seu del Sindicat dels Pagesos de Sant Pere de Vilamajor, i aquí s'ha produït un fet molt misteriós. Sense cap explicació científica possible, la cabina telefònica ha desaparegut, sense deixar rastre. Per esbrinar què ha passat, us he preparat un reportatge d'investigació. Endavant amb el vídeo. Són les 3 de la matinada i em trobo al lloc dels fets, a l'avinguda central de Vilamajor, l'avinguda de Sant Nonet. El cas de la cabina misteriosa ha atemorit els veïns i la gent no s'atreveix a sortir per la nit. I no perquè tinguin molta son, no senyor, sinó perquè tenen por. Ho sé, les cabines telefòniques no desapareixen així com així, però jo sóc Sant Elies, el del turó, el dels miracles, i no em dono pas per vençut. M'ha costat, però he trobat un testimoni. Endavant amb el testimoni. Sobretot que no se'n vegi la cara, eh? Jo ho he vist tot. Sí, anava a trucar i de cop s'ha encès una llum. S'ha encès una llum que m'ha vingut a sobre i s'ha endut la cabina. Ho he vist tot. Hi havia 3 homes verds petits que han vingut i s'han endut la cabina. I gairebé se m'enduen a mi. I he pensat, ai, Quico, ja estàs fotut. O sigui, és que no volia trucar i ara no puc trucar perquè s'ha endut la cabina. I direu, on té la cabina? Clar, se l'han endut, ja no hi és. I era una llum grassa, me'n recordo perfectament. Eren 5 homenets grans, blaus, o eren petits, no sé, però no puc trucar, no puc... I això no és tot. Ha aparegut del no-res una cabina nova de trinca a només uns metres del bar de Can Noguera. Alguns descreguts diran que ha de ser obra dels operaris de Telefònica, però els nostres televidents i jo sabem perfectament que darrere d'aquest fosc i misteriós assumpte s'hi amaga un expedient encara sense resoldre. Molt misteriós, tot plegat. Molt. No et sembla, Sant Pere? Mare meva, cada dia estem més malament. Gràcies, Elies. Això és tot per avui. Ens podeu trobar a les 24 hores a higiniherrero.cat. Us mantindrem informats. Sant Pere? Que em podries venir a buscar? No és pas que tingui por i ara, però i si venen els extraterrestres? Sant Pere?